Bon dia. En primer lloc, volia agrair a Ecoserveis i l'Ajuntament de Sabadell la invitació a Prat Rubí Advocats per participar en aquesta jornada tècnica que avui celebrem aquí. Una jornada que porta per títol Energia i sistemes digitals, el nou rol de la ciutadania. Quan penso en el rol del ciutadà en el sistema energètic en els darrers anys, es tracta d'un consumidor que negaré haver-ho dit, però és un consumidor captiu, un consumidor totalment passiu que es limita a consumir energia i que contracta la seva energia amb una empresa comercialitzadora amb una adhesió a un contracte en el que no té cap capacitat de negociació ni de les clàusules i amb una distribució d'energia que es troba totalment regulada. És un marc, el rol del ciutadà, un marc que en els darrers mesos està canviant radicalment i que en els propers anys doncs, veurem els fruits d'aquesta normativa que en primer lloc hem de dir que ve d'Europa. Recentment ha estat tancat tota l'aprovació de l'anomenat Clean Energy Package, el paquet d'energia neta per tots els ciutadans de la Unió Europea, un paquet de directives i reglaments que per primera vegada tenen el consumidor en el centre de la negociació i d'aquesta base de normativa i que estem veient, a més, com s'està transposant actualment a l'ordenament espanyol, que s'haurà de transposar dins dels propers dos anys i en alguns aspectes, com més endavant veurem, ja ha estat transposat com amb l'autoconsum. És un canvi de tendència radical que es ve anomenada, a més, que en alguns foros ja hem sentit, la revolució industrial 4.0. Com diem, estem dins d'un marc de transició energètica ja completament emmarcats dins d'aquest procediment, on l'objectiu bàsic és la descarbonització de l'energia i on regnen les tres Ds, com es diu, que és la descarbonització, la digitalització i la descentralització. Aquest Clean Energy Package estableix uns objectius d'eficiència energètica i de renovables molt ambiciosos que han sigut plasmats en el PNIE, que en el Pla Nacional d'Integrador d'Energia i Clima, que encara és més ambiciós en el cas de l'Estat espanyol. En quant a les novetats d'aquest Clean Energy Package, que presenta nous agents que desenvoluparan, a més, nous models de negoci, molts dels quals encara són per nosaltres desconeguts i que veurem en els propers anys. Paraules com l'agregador, l'agregació de l'energia, la flexibilitat, la digitalització, per fer unes pinzellades d'aquesta normativa bàsica, com dic, del Clean Energy Package, que són directives, que estableix unes regles mínimes i que després cada estat membre haurà de transposar el seu ordenament amb les seves particularitats. Respecte a l'agregació, doncs, què es diu? Que l'agregador, els estats membres hauran de fomentar la participació de la gestió de la demanda a través d'aquesta figura, de l'agregació. Se li haurà de garantir un accés just i ple al mercat i un accés fàcil a les dades per tal de poder exercir la seva activitat. També es contempla que l'agregador podrà subscriure contractes amb altres agents sense necessitat de consentiment d'aquests altres agents del mercat, com pot ser el comercialitzador, i que tanmateix haurà de ser responsable dels desequilibris que pugui també causar el sistema. Una altra de les bases d'aquest paquet d'energia és tota la regulació del que es ve a anomenar un consumidor actiu, un consumidor que passa de ser passiu, que només consumia energia, a un consumidor que ara també la genera. En aquest sentit, es proclama el dret a autogenerar l'electricitat, el dret a emmagatzemar aquesta electricitat i el dret a vendre l'excedent d'aquesta electricitat a la xarxa. Com deia, en aquest cas concret, el de l'autoconsum, l'Estat espanyol ja s'ha avançat amb la transposició d'aquesta directiva i amb l'aprovació del recent Real Decret 244/2019 ha transposat tota la regulació en quant a autoconsum, un autoconsum que no només elimina el mal anomenat impost al sol, com tots coneixem, i ara aquesta energia autogenerada està exempta de pagar cargos i peatges, sinó que a més potencia molt el que és l'autoconsum col·lectiu i que s'acabarà desenvolupant amb les comunitats energètiques locals, els mercats locals. Per altre costat, doncs, com diem, les comunitats ciutadanes d'energia, aquestes comunitats locals que en el Clean Energy Package tenen aquest títol, comunitats ciutadanes d'energia. Qui podrà ser membre? Doncs els ciutadans, els ajuntaments i les petites empreses, amb els objectius doncs, de poder donar beneficis als seus membres
amb qüestions mediambientals, socials i econòmiques. Respecte a les activitats que aquestes comunitats podran exercir, doncs, trobem la generació distribuïda, la recàrrega de vehicle elèctric, la comercialització, el consum, l'agregació, l'emmagatzematge. Es proclama en aquest paquet d'energia el dret a compartir l'energia en aquestes comunitats, que serà tota una revolució, i el dret a que aquestes comunitats puguin ser propietàries i operar la xarxa de distribució, que això nosaltres que en el despatx estem molt centrats en l'àmbit de la distribució d'energia, és un canvi total de paradigma i un canvi en el sector sense precedents. Respecte a les dades, com comentava el company, doncs, per començar aquest Clean Energy Package, potencia la digitalització del mercat per tal que es pugui garantir un nivell d'igualtat i una compartició del coneixement d'aquestes dades per poder, doncs, aportar els seus beneficis. S'ha de dir que la directiva no proposa un únic model de gestió de les dades. Cada estat membre haurà de desenvolupar el seu, i aquí a Espanya encara estem pendents de que s'acabi d'establir quin serà aquest model. Red Eléctrica està apretant per quedar-se amb aquesta gestió de les dades. En quant a la telegestió, que també veurem amb els comptadors intel·ligents, el Clean Energy Package proclama el dret a que tots els consumidors tenen dret a gaudir de les funcionalitats d'aquests comptadors intel·ligents que s'estableixin a les directives. I quines són aquestes funcionalitats? Podem trobar dos tipus de dades. Les dades històriques de consum validades, que són les que necessiten ser processades i es donen en un temps posterior, i el que és més important, les dades de consum no validades, però en temps real, que aquest és el camí a que es faciliti ara en un futur no gaire llunyà, esperem, el que sigui totes les dades de consum reals en moment instantani. També una de les claus d'aquesta regulació és la flexibilitat. Aquesta flexibilitat que ha d'augmentar i proporcionar les senyals clares al mercat i per la penetració de les energies renovables. Amb fons de flexibilitat que són bàsicament la generació distribuïda, l'emmagatzematge i la gestió de la demanda. I com diem, aquest emmagatzematge que reconeix el dret als autoconsumidors i aquestes comunitats locals, aquestes comunitats de ciutadans, no els distribuïdors. Els distribuïdors no tenen dret a tenir aquestes instal·lacions en propietat d'emmagatzematge, excepte en qüestions menors per a la seva gestió. Com podem traslladar tota aquesta nova regulació que ve, que ja està aquí i que acabarem d'implantar a l'ordenament jurídic? Podem pensar en 5 estadis. Un primer estadi és el que es ve a anomenar prosumer, que és una conjunció entre consumidor i productor. Un consumidor que, com diem, ja no només consumeix, sinó que també produeix energia. I en aquest cas, doncs, amb tota la regulació de l'autoconsum, com hem dit, i la potenciació d'aquest autoconsum col·lectiu, que és la clau. Amb l'aparició de les comunitats locals d'energia, aquí s'està treballant, doncs, en com es desenvoluparà aquestes comunitats. Actualment hi ha un projecte en marxa de l'IDAE, l'Institut per la Diversificació i l'Ahorro de l'Energia, i OMIE. Un segon estadi que podem considerar la casa domòtica, que la domòtica no és res nou, ja fa anys que està sobre la taula, però sí que sembla que pels estudis s'acabarà, doncs, de desenvolupar, i en el que molts informes, doncs, adverteixen que hi haurà, amb mesures d'eficiència energètica, una evident disminució del consum d'energia, però que alhora estarà compensat amb noves aplicacions, nous gadgets, doncs, que haurem de connectar a la nostra casa i augmentaran aquest consum de l'energia. El següent estadi, que seria aquesta xarxa intel·ligent, les smart grids, i acabaríem amb el que són les smart cities. En quant a una mica que ens ocupa també avui i que ha introduït el company sobre els comptadors intel·ligents i les oportunitats que aquests presenten, s'ha de dir que la fita de comptadors de substitució dels comptadors intel·ligents va acabar el passat 31 de desembre del 2018 i actualment es troba el parquet del 99% de tot l'estat espanyol substituït al que són els consumidors tipus 5, que són els domèstics, fins a 15 kW de potència contractada, amb aquesta substitució dels comptadors analògics per uns comptadors anomenats intel·ligents que tenen capacitat de telegestió, telemesura i discriminació horària. S'ha de dir que aquí l'Estat espanyol va ser pioner amb l'aprovació d'aquest pla de substitució de comptadors que es va aprovar l'any 2008. Precisament per ser pioner vam pagar una mica les conseqüències, doncs va mancar realment un estudi de cost-benefici d'aquests comptadors i la manca encara, doncs, del seu desenvolupament tecnològic, però sí que és cert, doncs,
que en aquest cas Espanya està, és un dels països capdavanters a Europa amb aquesta substitució dels comptadors. I respecte a les seves funcionalitats, com diem, això s'ha de posar també en línia amb el que s'anomena el precio voluntario del pequeño consumidor, la tarifa regulada a Espanya, que es, des del 2014 es va establir que s'ha de facturar horàriament. Per tant, amb aquests comptadors que tenen discriminació horària i els que estan subjectes al preu regulat, doncs la factura es fa hora per hora el consum que s'ha tingut en les 24 hores del dia. Pel que fa estrictament a nivell regulatori normatiu, què diu la normativa? Doncs que el que s'anomena la corba de càrrega horària s'ha de posar a disposició per les empreses distribuïdores, a les empreses comercialitzadores, doncs per facturar amb aquest consum horari i lligat al preu horari del mercat. Així mateix, la normativa és molt clara a l'establir que aquesta corba de càrrega horària també s'ha de posar a disposició de tots els consumidors. El problema avui dia és el desconeixement, no ha arribat a molta ciutadania. Són les empreses comercialitzadores les encarregades de les factures d'informar els clients, les aplicacions que tenen, les plataformes en les pàgines web de les distribuïdores que poden accedir per descarregar en fitxers Excel tota aquesta corba de càrrega horària i tenir així aquesta informació de com ha sigut el consum dia a dia i poder ajustar i modular el consum segons el preu de l'energia en cada hora. Com diem, això són les funcionalitats i aporta uns avantatges i unes oportunitats que, com diem, a saber el preu horari i el consum cada hora, doncs es pot modular el consum de l'energia pel ciutadà, com tots sabem, per exemple, doncs intentar posar la rentadora per la nit. I també permet l'ajustament de la potència contractada. Molts tenim una potència contractada molt més elevada del que realment necessitem i aquesta és una informació que no sé si ho veurem després, està al comptador amb el maxímetre que et controla doncs la punta de potència màxima, que de fet algunes empreses com a valor afegit ho estan posant a les factures, doncs la corba de potència, i així es pot saber bàsicament en els moments, bueno, s'ha de mirar a lo que és l'hivern i l'estiu, la potència aquesta màxima i intentar doncs modular la potència contractada. Amb tot això, doncs, amb aquesta informació, també les oportunitats que són poder accedir a plans personalitzats i que ens puguin oferir les empreses comercialitzadores, que cada vegada doncs, estan oferint més aquests serveis addicionals. I com diem, la finalitat és que un consumidor informat és un consumidor que pot estalviar energia. I en un futur, com hem dit abans, el més important serà doncs, disposar d'aquestes dades de consum real al moment instantani en què es va consumint. Però tot també té els seus inconvenients i aquí el que considerem més important és el de la intimitat i la protecció de les dades. La intimitat perquè realment tota l'anàlisi de la corba de càrrega de cada dia ens dona una idea molt clara del patró de consum i del patró d'activitat de cada família, de cada casa. Doncs es pot veure clarament quan es desperta la família, quan esmorza, quan marxen de casa, quan arriben per la tarda. Per tant, això és una afectació molt clara doncs, de la intimitat de les persones. I en quant a la protecció de dades, la normativa s'ha de dir que és molt clara el règim que s'estableix. És que el consumidor és el propietari d'aquestes dades, les gestiona l'empresa distribuïdora, que només les ha d'enviar a l'empresa comercialitzadora amb la que es té el contracte vigent en vigor. No la pot cedir aquestes dades a ningú més, excepte si el consumidor otorga el seu consentiment exprés i per escrit al distribuïdor doncs, perquè es pugui oferir aquestes dades a altres agents del mercat, com empreses de serveis energètics que vulguin doncs, oferir serveis addicionals d'estalvi. En quant a la possible relació amb tot el que seria la pobresa energètica, com diem, aquesta informació que surt dels comptadors intel·ligents ens pot ajudar a modular el nostre consum i ajustar la potència contractada. Té unes funcionalitats que el problema és que no han arribat certament a la ciutadania i d'això n'és molt conscient el regulador i també el govern espanyol, que en l'estratègia per la lluita contra la pobresa energètica que ha aprovat aquest mes d'abril s'estableix com una mesura concreta la d'adoptar mesures per tal de fer arribar a la ciutadania els avantatges que ofereixen aquests comptadors intel·ligents. I per últim, si hem de comentar els perills de la digitalització, no només en el sector energètic, que són globals en tots els àmbits que ens ocupen.
podem dir que presenta tres grans riscos transversals. Una és la ciberseguretat, la digitalització pot introduir vulnerabilitats als sistemes energètics, ja sigui per causes naturals, com tempestes geomagnètiques o ciberatacs. El tema, com hem dit, de la privacitat, la recopilació de dades provoca provocació doncs, als consumidors i això s'haurà de gestionar, però tots sabem que les dades són el petroli del segle XXI, com se sol dir, i en molts àmbits del dia a dia ens trobem, per exemple, amb l'ús del WhatsApp, del Facebook, de totes aquestes aplicacions, no som plenament conscients de que estem concedint les nostres dades i el mateix doncs, ens passa amb amb la digitalització i actualment amb els comptadors intel·ligents. I per últim, doncs, anomenar els efectes disruptius que pot tenir aquesta digitalització sobre l'economia, afectant a l'ocupació i les qualificacions professionals, però tanmateix, dins de tot aquest marc de transició energètica, s'espera també generar força ocupació nova i una ocupació que en el Pla Nacional Integrat d'Energia i Clima el govern espanyol ha xifrat entre 250.000 i 364.000 nous llocs de treball a l'any. Això és tot.